Definit com un home de cor i de coratge, l'expresident nord-americà Jimmy Carter ha estat guardonat avui amb el Premi Internacional Catalunya. El cap del govern català, José Montilla, l'ha rebut al seu despatx, al Palau de la Generalitat. Tot seguit, en un acte solemne al Saló de Cent, Montilla ha destacat que el premi és un reconeixement a la trajectòria de Carter, dedicada al servei del bé comú, a la defensa de la pau i els drets humans. En aquest sentit, Montilla ha demanat al que va ser president dels Estats Units des del 1977 i fins al 1981 que continuï treballant per aconseguir la pau a l'Orient Mitjà. President Carter, li vull demanar especialment que perseveri en les seves gestions per contribuir a forjar una pau justa i duradora en una regió que és molt sensible per a nosaltres. Gestions que han de permetre resoldre l'inacabable conflicte entre Israel i Palestina. Montilla ha explicat a Carter que el caràcter català es basa en la cultura del pacte i de l'acord, en el qual representa l'ideal i principi democràtic. Jimmy Carter marxa amb l'escultura de la clau i la lletra d'Antoni Tàpies, una clau, ha dit el president Montilla, que li obrirà sempre les portes de Catalunya.